Hola, hola, caderistes! Fa uns dies vaig rebre aquest paquet misteriós. En teoria contenia el Premi Anaya Juvenil 2021, però quines sorpreses amagaria! La combinació del cadenat es va anunciar durant la presentació virtual del llibre, que podeu recuperar amb l'enllaç de la descripció. El cordill se'm va resistir una mica, així que vaig haver de prendre mesures dràstiques. Però què tenim aquí? És un daruma, una figura japonesa que representa la disciplina, la determinació i el sacrifici per aconseguir amb èxit els teus objectius. Es demana un desig a la figura i amb tinta negra se li pinta l'ull dret. Només si el desig es fa realitat, se li pintarà l'altre ull. Se suposa que el daruma vol que li pintin l'altre ull, així que s'esforçarà per ajudar-te a aconseguir el teu objectiu. A continuació tenim uns polsims de te matcha, que encara no havia provat mai. És un te verd molt que es fa servir a la cerimònia del te al Japó. Està considerada la millor font d'antioxidants, ja que una sola tassa de te matcha conté la mateixa quantitat d'antioxidants que 10 tasses de te verd en fulla. Uau! Nyam! Ja tinc el pica-pica ideal per acompanyar la lectura del llibre. Una barreja de fruits secs japonesos. I a continuació comencem a veure paper i tinta. Segons van dir a la presentació, aquest és el manga que escriu la protagonista del llibre, la Sakura. I sembla que la resta està en blanc perquè nosaltres el continuem. Quin detall més xulo! Ja només em falta aprendre a dibuixar així de bé. Algú s'ofereix a ensenyar-me? Ara sí que sí! Us presento el nou Premi Anaya Juvenil, La rama seca del cerezo, de Rafael Salmerón. Us llegeixo la sinopsis. En Hiroshima, en el año 1945, Ichiro y Masuji juegan en las calles de la ciudad momentos antes de caer la bomba atómica. En la Hiroshima actual, Sakura, un adolescente con una deformidad en la mano, sobrevive a las burlas de sus compañeros de clase y a la incomunicación familiar. Piensa que su madre no la quiere y a su padre, absorbido por el trabajo, apenas lo ve. Aiko, una amiga virtual, vive en la otra ciudad y no es fácil que lleguen a conocerse. Su verdadero deseo es convertirse en dibujante de manga, aunque sabe que eso nunca sucederá. Pero la vida de Sakura da un giro cuando se cruza con el pequeño Tetsuo y con un anciano superviviente del bombardeo de Hiroshima que guarda un gran secreto. ¿Os animeu a descubrirlo en mí? ¡Fins a la propera, callejistas! ¡Adiós!